Nosaltres portem treballant junts 14 o gairebé 15 anys fent continguts educatius per suports digitals. Però abans era molt diferent. Vam començar el suport principal, era CDs, internet encara anava molt lentament, i hem viscut tota l'evolució. També treballàvem sobretot per editorials i els continguts digitals eren com un regal, com un complement que acompanyava el producte en paper, que era el principal. I una mica la nostra feina, ja de seguida, va ser la de fer de creatius, de crear el producte que acompanyés adequadament en un suport digital el producte en paper, que per l'empresa sempre acostumava a ser l'editorial principal, i que complementés sense trepitjar i d'una manera adequada, mostrant els mateixos continguts d'una altra manera o continguts diferents que ho complementessin, tant obres de referència com obres directament educatives. I vam anar passant del CD al DVD, al web, a les pel·lícules, i bueno, fins a arribar a productes que ja directament eren pensats per suport digital, com això que són els llibres d'ESO, de text de galera, que amb el projecte 1x1, l'editorial sí que va fer uns llibres de text directament digitals i ens va encarregar una mica pensar com havien de ser aquests llibres de text. A part de l'estructura, ens vam pensar que hi havia uns vídeos introductoris que llencessin un repte als alumnes, ja tenen funció els paradigmes educatius que hi ha actualment, i el plantatge basat en projectes o en casos, que els nens ja no aprenen els continguts així donats com si vinguessin de les taules de la llei, sinó que han d'investigar, que sigui un aprenentatge més actiu. I això arriba a un punt que hi ha una crisi del sector editorial. Això eren grans projectes que duraven un any, dos anys, que hi havia molta feina, grans produccions, i això en un moment donat s'atura, perquè les editorials o estan sobredimensionades o no saben ben bé com reaccionar davant del boom del digital, i a nosaltres tenim una davallada de la feina i és el moment de plantejar-nos cap on de tirar. I agafem un projecte que ja teníem, fa temps que teníem ganes de fer, que és fer produccions pròpies i crear una marca per fer-ho. I creem la marca Kalimba per poder vendre els nostres propis productes i busquem un espai de treball per crear tota l'estructura empresarial, que és la marca, l'empresa, i un espai on poder rebre clients i des d'on funcionar més professionalment. I ens instal·lem a l'espai de treball compartit aquí en Girona i des d'aquí llancem la nostra primera aplicació. Bé, sense... Seguim fent feines per editorials, perquè encara ens donen de menjar, però... fem molt típic, perquè els dispositius mòbils han possibilitat que puguem fer productes propis i comercialitzar-los directament. Poder arribar directament en el consumidor sense necessitat de grans despeses de producció. L'empresa seguim sent la Vilma i jo. El que vam fer va ser buscar socis, aliats, per a projectes concrets. En lloc de plantejar-nos crear una gran empresa amb programadors, dissenyadors, nosaltres fem el que sabem fer, la nostra especialitat, que són els continguts, pensar el producte i encarregar-nos de tota la part de continguts, i vam anar a buscar dues empreses de programació que s'associessin amb nosaltres per produir productes concrets. I així van començar les primeres aplicacions. I el DICDIC ens ha servit. Primer, volíem comprovar si realment es pot obtenir un retorn econòmic de les aplicacions, i hem vist que, bueno, que sí, que funciona, que pot funcionar. I l'altre també, posicionar-nos com a marca. Veiem que és un sector on encara hi ha lloc, i volíem que l'estudi Kalimba es fes un, volíem fer-nos un nom dins d'aquest sector de les aplicacions per a dispositius mòbils i educatives. I és el que hem estat fent aquest temps. Hem aconseguit molt bones ressenyes de plataformes especialitzades tant a nivell nacional com internacional, i ens hem anat fent una reputació. I una de les coses que volíem també és que en fer-te una marca, i en fer que l'estudi Kalimba a través del DICDIC, que ha sigut la primera, es fes conegut, ens arribessin clients també per fer aplicacions. I ara ens han començat a arribar propostes. Entra també la segona aplicació, ara fa dues setmanes, el Màxim, que és aquesta que ara estem començant a promocionar-la. I en tenim una altra en producció, que és aquesta, el Tracy. I tenim també, bueno, dos menús estan en stand-by. I tenim uns primers projectes d'aplicacions que ja no són infantils, sinó que són per adults, però també les considerem educatives, perquè aquesta, per exemple, és per a la pràctica de les llengües.
I també les estem fent totes amb el mateix sistema. Busquem partners, ens associem, els hi plantegem el projecte i cadascú posa la seva part de la feina en què és expert, nosaltres els continguts, el disseny de l'aplicació, és la programació i l'explotarem conjuntament. Altres projectes que encara estan per confirmar, però també d'aplicacions, i a part tenim... A part de Study for Denver, doncs ens interessen altres coses i altres projectes, i el que hem fet és aplicar una mica la nostra manera de treballar i intentar doncs, crear una xarxa de gent que treballa amb nosaltres, en col·laboració, diguéssim. No? I hem ideat, diguéssim, una plataforma en la qual la gent que busca col·laboradors per tirar endavant projectes, doncs d'alguna manera pot trobar col·laboradors o bé tirar endavant projectes pels quals no troba finançament o bé doncs, senzillament vol treballar d'aquesta manera. Hem creat aquesta plataforma que ara tot just estem, com si haguéssim llançat, estem creant una massa crítica que interessava i llavors hi haurà la segona fase que serà de l'explotació. Us expliquem molt breument això perquè és un projecte com una mica part, però sí que nosaltres el considerem molt nostre perquè és una mica això que trobem. Aquí la idea és que hi hagi un personatge promotor que puja un projecte, és a dir, registra i puja un projecte i demana quins altres professionals necessita per tirar-lo endavant. No? Llavors, d'alguna manera això per nosaltres ens ha ajudat a tirar endavant projectes pels quals no tenim coneixement i pensem que per molta gent pot ser útil, no? O sigui, trobar aquests partners que en xarxa així local trobem, però a vegades necessitem gent una mica més enllà i que això facilitaria una mica, doncs, en aquest moment de crisi, potser tirar endavant projectes que no es poden dur a la pràctica. Llavors és una mica això, no? És a través de projectes, o sigui, la base no és com un LinkedIn, això que posa en contacte els professionals, sinó que la base d'aquesta plataforma serien els projectes professionals. Sí, no idees, projectes ja una mica desenvolupats i que quan el plantegin ja es demostri que hi ha unes certes possibilitats de que això es materialitzi i tingui un retorn econòmic. I la plataforma sí que és sense afany de lucre, però la idea és que els projectes i els professionals que hi entrin a dins sí que es puguin guanyar la vida amb aquests projectes, els arribin a materialitzar i obtenir-ne un retorn. Bueno, i això més endavant ja ho presentarem d'una altra manera. I bé, aquí és on estem i on anirem, doncs, ja es veurà. Molt bé.